Ja sabeu que aquests dies ens estem endinsant en diferents sectors per conèixer una mica quina és la realitat que els toca viure doncs, amb aquest nou escenari, aquest escenari que no cal dir marcat pel confinament del coronavirus. Hem parlat de sectors en què les coses no els van gens bé. Parlem també d'ella, parlem amb calçots, per citar-ne només alguns, també amb el cabrum, l'oví i el cabrum, però a mi em venia molt de gust parlar d'oli, parlar amb el nostre oli, amb el de casa, amb el certificat, amb el que garanteix territori però també qualitat, amb la DOP, les Garrigues, perquè escoltava el seu president, l'Enric Dalmau, fa una setmaneta o així, que tampoc eren notícies tan terribles com hem anat sentint amb altres sectors. I per això ens agrada saludar-lo. Enric, molt bones. Hola, bones. Que això de la venda a casa, de portar-ho directament, està funcionant. Sí, està funcionant. Mare, tampoc és una cosa nova perquè hi ha cooperatives que ja ho feien, però bueno, jo penso que la situació ens porta cap aquí. O sigui, està clar que cada vegada les ventes per online, per internet, doncs, cada any augmenten, però ara s'ha notat molt. Bueno, suposo perquè les circumstàncies són com són, no? La botiga pues, pràcticament no té gent, molt poca gent, perquè clar, la gent no és molt. Clar. En canvi, el que sí que funciona molt, pues, també és tot el tema que té online, de portar a la casa. Bueno, ha augmentat bastant i bueno, esperem que continuï. Clar, i també nosaltres ho fem perquè no ens cansem de repetir-ho, per conèixer la situació, però també apel·lar a la gent a que aquestes xifres doncs, encara augmentin més, que veiem que hi ha ràtios més alts de creixement, perquè són dies fàcils per fer-ho, perquè a l'estar a casa doncs, a vegades la complicació aquella que un pensa de quan me portaran això, que no hi soc, doncs ara doncs, això malauradament doncs, s'ha superat. Així som a tota hora i per tant doncs, aquestes entregues són senzilles. Tant és així que Enric, la vintena de cooperatives que treballen sota aquest segell de qualitat, sota el de la DOP, totes te'l porten a casa. Sí, totes te'l porten a casa. Penso que és una bona iniciativa. Malauradament, pues, bueno, tot aquest temps que passa, pues, ens han vist molt afectats des del tema de restauració. La restauració està completament parada, tot el tema de col·legis, que fruïm uns quants, pues, també estem parats. Però, bueno, per pensar que la gent ha de menjar igual, no? Sigui el col·legi o sigui a casa, de menjar igual. I, per tant, pues, bueno, els he facilitat molt el fet de poder tindre aquest oli de qualitat per tota casa. I penso que per a ells és molt bo i per nosaltres també, perquè al final reduïm bastant l'afectació que té sobre les ventes tot aquest tema del coronavirus. No? Jo també entenc que el repartidor, recordem que no ens cansem de repetir-ho, segur que us hem dit ja 50 vegades, però insistirem doncs, que els repartidors també estan tenen exercint uns protocols de seguretat perquè evidentment doncs, aquell virus que volem erradicar no entri a les llars i per tant doncs, segur que fan allò de deixar-ho a la porta, que entreu vosaltres, que no hi hagi el contacte, etc. Però amb aquell contacte visual que s'hi ha amb el repartidor, jo penso que també és important que quan un obre la porta rep oli del territori, doncs també estàs fent allò que moltes vegades fem amb xarxes i que després pues, no ho fem a la vida real, que si estem amb vosaltres, no? Quan un agafa aquest producte segurament no li pot fer doncs, allò, donar-li la mà al repartidor perquè no toca, però sí doncs, amb aquell contacte visual dir, ep, estem amb vosaltres, vull dir, contribuïm també doncs, amb la nostra pagesia que segueix al peu del canó fent aquesta tasca que és essencial, així ho diu tothom, així ho diu el mateix govern amb els seus decrets lleis, doncs, que és essencial, que és dotar d'aliments a la ciutadania. Això també és important, aquesta vessant emocional, Enric. Està claríssim. Imagina't tot això que per fer que n'hi hagués aliments a les estanteries de les botigues. Seria un desastre molt seriós. Jo penso que tot això també potser serveix per fer en general, per fer perfeccionar bastant amb el consumidor. Jo penso que tot el tema d'aquest de producte de proximitat i certificat i del territori, jo penso que això ajudarà a donar-li bastant valor. Que també la societat s'ha donat compte que la seguretat amb l'alimentació l'ha de tindre dintre del seu territori, perquè de fora passa alguna cosa d'aquestos i potser tot el que t'ha de vindre de fora no et ve res i no saps tampoc en quines condicions. Per tant, penso que, bueno, que això dintre tot el dolent que és i que serà i l'efecte que té, pues, que també ens farà pensar una mica o replantejar una mica de tot el tema de l'alimentació i també tot el tema de la globalització, no?
No es pot desmantelar un país com ha passat amb la indústria, com ha passat pues, amb això que després depengui sempre de tercers països de fora. Jo penso que això la gent, bueno, els governs s'ho han de plantejar, però penso que el més important és que la gent busqui i compri aquest producte de casa, aquest producte de qualitat, aquest producte que està fet aquí, que quan compra aquest producte el que està fent està fent, està ajudant a viure amb una sèrie de gent que està en el territori. I, que això és important, doncs també manté viu un parc de vehicles, que són el dels tractors, que evidentment estan pensats per tasques agràries, però que quan cal, perquè els que els condueixen, els pagesos, doncs són gent que es creu en el territori, doncs l'utilitzen doncs, per fer de tallafocs, l'utilitzen per desinfectar carrers ara amb això del coronavirus i, per tant, segurament no hi ha cap cos d'emergències arreu de Catalunya que tingui tants vehicles com té la pagesia i que, a més, sempre es fiqui a disposició de les necessitats del país. I consumint aquests productes estem mantenint viu també que l'important no són els tractors, són els pagesos, però amb uns pagesos que utilitzen la seva maquinària per ficar-la a disposició del país. Vull dir que crec que també és una cosa que hem d'anar recordant, Enric. Home, clar que sí. Vull dir, jo penso que potser el nostre paper és un paper més fosc, més amagat, no es veu tant, però jo penso que sempre que s'ha calgut, els pagesos han donat el seu braç i la seva força per ajudar i per ser solidaris amb el país. Si algú s'ha cregut el tema del país, penso que som els del territori, som els pagesos, no? I que estem en aquest país i, doncs, per tant, doncs, quan toca defensar el sobre de qualsevol cosa, doncs, hem de ser els primers de ser allà, no? I ara, doncs, bueno, les nostres maquinàries per desinfectar, pel que sigui, doncs, bueno, serem a estar a disposició. Ara, Enric, et sentim una mica malament. No sé si tens mans lliures o una mica el mòbil allunyat de l'orella, perquè recordeu que a Uau Lleida Ràdio doncs, fem totes les entrevistes via telefònica per tal també de preservar aquestes mesures de seguretat, aquestes distàncies, i també fa que els mòbils funcionin com funcionin a vegades, deies, Enric? Sí, no sé, em sents millor ara. Ah, molt millor, molt millor. Millor. Escolta, també preguntar-te perquè, clar, cada sector és un món, i cada moment per cada sector també és un món. I en aquest sentit em dóna la sensació, però si no és així em corregiràs, que pel món de l'oli, diguéssim, aquesta situació d'excepcionalitat ha arribat al poder el moment en què menys mal li podia fer, o no és així? És a dir, tenim els controls fets, si no vaig errat, no crec, m'imagino, que patiu doncs, de subministraments pel tema de coses que necessiteu pel vostre dia a dia, és a dir, ni excessiva mà d'obra, és a dir, entenc que de tota l'època de l'any, poder aquesta és la que menys mal us fa en afectació amb el vostre treball del dia a dia, no? Bueno, l'afectar sempre afecta, però penso que sí, a més, si hagués sigut en campanya, hagués sigut molt pitjor, no sé com ho haguéssim fet. Però, bueno, sí, i ara estem en un temps en què no ens afecta tant, els pagesos doncs, anem treballant amb les nostres feines i, bueno, perquè de cara que facin la qualitat i tinguem bé i puguem servir a la gent, no? De fet, el subministrament fins a la campanya està assegurat, perquè estem en oli, i ja n'hi ha sempre per tot l'any, i a partir d'aquí hi ha una nova collita, però si tot el bé, bueno, tirarem endavant. Tot dependrà, caldrà veure després els mercats com funcionen, com se torni a posar en marxa tot això, no? Clar, que sigui fàcil. Aquí m'anava el tema dels preus. Parlarem primer de l'actual i després mirarem cap endavant. Anem a l'actual, perquè pel que tinc entès, més o menys s'ha mantingut estable i no s'ha vist massa afectat per totes aquestes coses estranyes que passen arreu. No s'ha afectat perquè per la senzilla raó que era tan baix. Sí, bueno, això és veritat. Per això s'ha quedat en aquest nivell. No, de fet, les exportacions es van fent i les ventes en oli també es va fent per fer la renta econòmica com a tot arreu. No està parat el món de l'oli com tot arreu. I, bueno, les preus són els que són un desastre, no ara pel coronavirus, per abans ja del coronavirus. I, bueno, veurem quina afectació pot tindre, això encara no ho sabem. Això ho sabrem, suposo que després de l'estiu, la tropa, veurem com anirà tot el tema de creus i tot. Clar. Però, bueno, no com sigui, són els que són. I, bueno, nosaltres, el nostre lleig, al final, sempre és la mateixa, no? Poder
contacte directe i tot això és el nostre tècnic. Clar, i mirant una mica cap al futur, ja ho estàs començant a apuntar, sí que hem vist, i no me'n vaig gaire enllà, dues campanyes endarrere, doncs que encara que no sigui temps d'oli, diguem-ho així, encara que no estiguem a la tardor, doncs poden haver elements en plena primavera, com fa 2 anys, que acabin ja condicionant el preu que ens trobarem a la propera campanya. Recordo que en aquest sentit parlàvem amb el responsable de JARC, amb el Lluís Gaia, que fèiem una entrevista sobre aquest nou acord que havia amb el nord d'Àfrica per l'entrada d'un munt de quilos de països de producte d'aquests països, no? Això, doncs, era un moment que les cotitzacions estaven bé, que era una cosa que era estranya, que tots estàvem contents, però de patac hi ha una decisió d'aquest tipus i el mercat de l'oli, que no hem d'oblidar, que té aquest punt de mercats de futur, doncs, ja de patac, doncs, va començar a fer ressentir a les cotitzacions doncs, a aquesta nova situació. No? Clar, comptant això, de que el mercat s'anticipa al que pot arribar a passar, no sé si el fet de que amb olis com el nostre, que són de la màxima qualitat, és a dir, verge extra, per tant, els que valen més al mercat perquè així s'ho mereixen, poden ser els damnificats, perquè tots ens diuen que tindrem doncs, danys econòmics, i danys econòmics vol dir menys poder adquisitiu de la gent, i no sé si això serà l'efecte dominó, que ja saps on vaig a petar. Bueno, no crec, perquè penso que el nivell de preus que porta l'oli avui en dia no és cap preu que no pugui pagar ningú. Els preus de l'oli estan molt ajustats. No sé si pot passar o no pot passar això. Veurem, però bueno, no, fins al final el que hem de fer és buscar mercats que ens puguin pagar com un mínim, perquè al final els preus que s'estan manejant ara són el que és l'envasat, són preus ja de 7-8 anys enrere, i el que és la granel, doncs, bueno, la granel ja són els preus de 25 anys enrere, vull dir, no són preus que siguin cars, que la gent pugui consumir, el trec jo, no? A partir d'aquí no sap ningú el que passarà. Nosaltres continuem treballem per poder vendre aquí, però també treballem per exportar. Jo penso que l'exportació d'oli de qualitat, l'exportació d'un oli d'oli certificat, envasat, i si penso que té futur, si ho sabem fer bé, al final penso que és el que realment ens importa a nosaltres, anar cap a aquest camí cada vegada més, intentar vendre envasat en marca i intentar exportar, perquè realment aquestes olis que a vegades s'estan valorant molt més, doncs bueno, no ho sé. Tot el tema són mercats. Si aquí ens afluix el mercat, potser haurem de mirar de trobar en un altre lloc, però no ho crec. Jo penso que l'oli és un tema de consum diari, i que els preus que porten no són cap tipus de preus perquè pugui ser prohibitiu per ningú. No? I que també, jo crec que els que som consumidors d'oli d'oliva verge extra del territori, doncs jo crec que renunciaríem a moltes altres coses abans que deixar de consumir aquest producte. N'hem parlat moltes vegades, però també n'hi ha una que amb l'Enric crec que l'he dit moltes vegades, però clar, també quan un el nota, que és allò de que és que un oli que condeix més, és a dir, que segurament si tu compares doncs, amb un oli de baixa qualitat, allò de que condeixi, que amb poc doncs ja fas, i és com aquell anunci del Fairy, que els que ara utilitzen molts tipus de detergents, doncs hòstia, però és veritat que lava més i la botella em dura més, i pel poc que em costa de més doncs acaba condint, és a dir, que per la vessant econòmica jo crec que també doncs hi sortim guanyant, i els que utilitzem aquest producte ho sabem, i per tant segurament el seguirem consumint, tot i les adversitats que tindrem per davant. Parlaves, Enric, d'aquesta exportació. Jo sé que tenim una nineta dels ulls que es diu Bielorússia, que ens ha tractat molt bé, que ja hi hem anat, que a més gent amb ganes de fer moltes coses, que ja s'ha començat algun business, algun negoci, i que teníem, no sé si era finals de maig o principis de juny, por ahí, doncs aquesta fira a la seva capital, a Minsk, que m'imagino que, com li passa a tot el món, deu estar pendent de si es fa o no es fa, o encara o ja s'ha pres una decisió. No s'ha pres cap decisió, però és molt complicat. Bueno, això l'afecta de totes maneres, perquè també esperàvem el mes de maig una delegació d'un parell d'empreses que volien vindre aquí a visitar les cooperatives i a veure els camps i a veure tot. Ens hem estat molt interessada, però això tampoc no podrà ser. Però bueno, el que està clar és que l'interès hi és i les ganes hi són, i quan això passi, doncs reprendrem tots els negociacions
saps? I bastant en ferro. I penso que pot ser una bona sortida, si tot surt bé, que costa, no és que sigui fàcil, però si tot surt bé, aquí podríem tindre una bona sortida pels nostres olis. A més, sapiguem que el mercat aquest pues, vol oli d'altíssima qualitat, oli ben presentat, oli envasat en vidre, o sigui, que és el model que nosaltres sempre estem intentant aconseguir, no? Doncs bueno, aquí estem treballant i ja veurem a veure si en passi això, com si ho reprenem tot, però bueno, tenim moltes esperances de que arribi a fi de bé. Escolta, Enric, quan vinguin aquesta gent de Bielorússia, avisa'm, que jo m'agradaria compartir una estoneta amb ells, perquè jo crec que ha de ser fantàstic, he tingut l'ocasió de fer-ho alguna vegada, i és fantàstic veure lo meravellats que es queda la gent, i estic pensant en el vostre sector i altres, quan veuen la nostra manera de produir. Vull dir que ja no és que t'acabin comprant el producte, que també, sinó que tu notes que realment estan gratament sorpresos, no? I poder estar a fer un programa doncs, amb aquesta gent que ens expliquin com ho han vist tot, eh? Et llanço el repte de fer-ho, què et sembla? No, cap problema. Penso que ells, vull dir, realment no en saben massa de la legislació. El que passa és que ells són consumidors d'oli de girassol, però ells consumeixen oli, més que oli de mantegues, i amb l'oli d'oliva el que sí que tenen molt clar, tenen un concepte que l'oli d'oliva és quasi bé com si fos un medicament. Tothom té el concepte que tenen. Tenen el concepte de que és un aliment molt sa, preventiu d'enfermetats, i això doncs, ho tenen tots molt clar amb l'oli d'oliva, i per això la ha de tindre moltes esperances de que realment és un mercat verge, que de moment l'oli d'oliva en consumeixen pocs, però que, bueno, que estan disposats a consumir, no? Si tenen oli d'oliva bo. De fet, quan aquesta vegada quan vam estallar i els vam presentar les mostres i vam tastar els nostres olis, el primer que ens van dir, això no ho havíem tastat mai. I encara es van mirar més dels olis de la qualitat que tenim aquí, no? Bueno, jo penso que aquí també podem, i l'efecte que també penso que també el podrem traslladar una mica cap aquí a Espanya, als grans consumidors, el fet de que cada vegada la gent valori més els productes saludables, una alimentació saludable, sobretot amb tot el que està, passant, no? Jo penso que això és un tema important, és un tema que cada vegada pesarà més amb la gent a l'hora d'escollir la seva alimentació, i nosaltres, bé, hem d'estar aquí donant la informació que faci falta i promocionant tot això, tot aquest consum, perquè al final és un consum que és bo per tothom, pels productors i pels consumidors, no? Sí, sí. Mira, tant és així que el tema de vincular-ho amb la salut, que nosaltres jo crec que no li donem el valor que té perquè estem acostumats, eh? Però precisament hi havia un reportatge, així ho comunicava la Interprofessional de l'Oli amb una nota de premsa, que venia una televisió americana que penjava doncs, un reportatge a la seva pàgina de YouTube, i res, en 4 dies aconseguia 60.000 reproduccions i 3.100 me gustes. Amb aquest reportatge que us el recomano és en anglès, la televisió es diu True Food TV, és a dir, menjar autèntic televisió, aquelles imatges idíl·liques que ens poden arribar a vindre del món, amb una informació molt acurada, fent èmfasi amb l'extra verge, que tenia patiment de si parlàvem de l'oli en general o no, parlant de l'oli verge extra, explicant les diferències i parlant sobretot de que això es podria considerar quasi com una medicina, no? Segurament, per l'únic que no ens acabaria d'encaixar aquest reportatge, però que crec que és una qüestió menor, és pel tema de que et fan l'enregistren a Jaén i et fan aquells planos aèris amb dron que es veuen doncs, tot l'horitzó ple d'oliveres, no? I segurament, el mar de les olives. Sí, el mar de les... Exactament. I segurament això no hi empatitzem tant, no? Però és molt recomanable perquè ens parla del producte des d'aquesta vessant. Jo crec que la presentadora seria una mica com aquell comercial que estem dient que vindrà de Bielorússia, però que a vegades nosaltres no en som conscients també com a consumidors, que es queda gratament sorpresa per tot, perquè dius que és oliva exprimida, no? és autèntic, és natural, i a més va molt ben acompanyat de planos d'una altíssima qualitat de fotografia que donen gust de veure. I aquesta és la via, Enric, explicar el producte així, eh? Sí, està clar, això. A veure, vull dir, bueno, ho intentem fer, moltes vegades expliquem moltes coses, però moltes vegades també costa arribar a la gent,
potser ara també és un temps més propici perquè la gent està a casa i pot pensar una mica més i ja no té el desvari de cada dia, del dia a dia, del moment a moment i venga i dalt, i potser pot pensar una mica més les coses, pot tindre temps per tindre més informació. Bueno, al final jo penso que el nostre producte en altres no podem competir amb això que estàs parlant ara del Mar de los Olivos de Jaén i tot això. Clar, això és un altre món, però realment nosaltres el que sí que tenim és una qualitat que no és envejable, és una qualitat impressionant. I que, bueno, potser el ser petit també ens costa més que ens coneguin la gent, però bueno, jo penso que el producte que tenim, que hem de fer és anar treballant i anar conseguint fites i augmentant tot el producte envasat. Si el sector de l'oli poguéssim realment, de només d'origen, poguéssim vendre el 70, 80 o 90% envasat, no tindríem els problemes que tenim ara. No, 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 no. Ni de producció ni de despoblament. No, no, m'arreglaria moltes de coses, moltes, m'arreglaria. Sí. I a més és curiós perquè a mi, i a vegades sembla que siguem uns lloros de repetició, eh? Però ostres, que és un producte d'excel·lència, que a més amb un preu superassequible pel que estem parlant, i que no te'l traguin de les mans, saps com vull dir? Que a més tothom que participa, perquè, i crec que és molt bo, doncs, que hi hagi propostes de que cooperatives obren les portes, que tinguem doncs, els camins d'or líquid, com fa el Consell Comarcal del Segrià, etc, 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 perquè hi ha moltes propostes al respecte, que a tothom li agradi, que el tema de les visites vinculades al món de l'oli agraden. Jo crec que no es queden tancades amb un mateix, sinó que un en fa de taca d'oli, que l'explica amb un altre, que per tant doncs, va rebotant el missatge, que tenim ganes, els que ens agrada el món de l'oli, tastar els de diferents cooperatives, però que estem estancats amb això i que no ens en sortim. I a mi em costa d'entendre per què costa tant tenir tantes coses de cara. És que és complicat, a vegades. Això és el món del comerç. Pensa una cosa. Nosaltres som els olis que trobes més cars del mercat. Això també afecta. L'oli d'Andalusia és una... En altres ens fa una gran competència, i sobretot perquè nosaltres no podem donar el nostre oli als preus que estan donant ells. No, per temes de producció, per temes de subvencions, i ells tenen una sèrie d'ingressos que nosaltres no tenim, i per tant nosaltres hem d'anar treballant aquests mercats. I jo penso que això és com una mica com em passi amb qualsevol cosa. O sigui, els whiskies bons, no, per cada litre que es ven de whisky de tots anys, se'n ven 50 del baratillo, no? Sí. I això una mica també va per aquí. El que passa és que jo penso que hi ha mercat com per poder vendre tot, perquè tampoc les nostres produccions són tan grans com per tot si no pugui ser. I jo penso que aquí s'ha fet molta feina, perquè se n'ha fet de feina, perquè si no era només 20 o 25 anys darrere de quan partíem i començàvem amb el salt com estem ara, hem millorat moltíssim en tot, a nivell de ventes, a nivell de presentació, a nivell de fabricació d'oli, penso que s'ha millorat molt. Ara, això és una cosa que cada any és interessant aquesta feina, mai estarà tot fet. Sempre, si cada any fem oli, doncs també tindrem una feina de gran riu. I, doncs, bueno, esperem que, doncs, com més gent ens conegui, ens sigui més fàcil, ens sigui més bé que vendre, no? Però, bueno, no és fàcil per ningú, ni per nosaltres, ni per les denominacions d'origen, ni penso que també hi ha molt tema de gràcies saturades a nivell industrial, i que generen uns milions de tonelades que arriben a entrar. Després hi ha veus també tots els temes com estan portant en tot el marc de la globalització, que bueno, és el que t'ha dit abans, el tractat amb Marroc de lliure comerç, doncs, bueno, fa que tots els olis del nord de l'Àfrica passen pel Marroc i entren cap a Espanya. Però és igual, també hi passen els de Portugal. I és que, vull dir, cap a Espanya, com som els màxims productors, tenim accidents de producció, i al damunt ens dediquem a importar l'oli dels altres països. Sí, sí. Això només serveix per una qüestió, per abaratir preus. Això els grans empresaris, les grans empreses, doncs amb això l'únic que fan és baixar preus, i que els preus aquí siguin molt més baixos. Perquè doncs, si compren atunes a 1,5 euros, ni em diràs tu. Clar, tot arrastra el preu. Clar, és que aquest, això és un tema comercial, eh?
és un tema de comerç, que les grans empreses que volen l'oli barat perquè ells són el seu negoci. I és igual que Espanya sobre l'oli estigui amb els cups plens, és igual, comprarem tot de Turquia, de Tunísia, de Marroc, d'on sigui, ho veiem tot, tot aquí. És que... I que ja han vist algunes marques que han utilitzat l'oli com a producte esquer, que sí, no és, del, no és sí. dels productes que més s'han utilitzat com a esquer, però també, i això ens posa en alerta, quan s'ha utilitzat com a esquer, ha funcionat molt bé per aquella marca. Per tant, no és descartable que veguem en un futur doncs, que això es vagi accentuant i això, insistim, va en detriment del sector. Enric, no tenim temps per a més, sí que agrair-te com a president d'aquesta d'OP Les Garrigues, que com sempre ens hagis atès, que ens hagis explicat quina és la realitat del sector i seguim parlant per estar, com sempre, doncs, informats sobre quin és el vostre dia a dia. Moltes gràcies. Vale, gràcies a vosaltres.